A veure, s'hauran de ser nosaltres les reines. Àngela Callarissa Miret. Ariana Subirats Colomer. Harris. Irune Chavarrera Mariner. Puja. Dir que per un imprevist no ha pogut vindre a hora. Pujarà ara i votarà. ¿Vale? María Jiménez de los Galanes Mara. Neus Forés. I la reina de la Cinta 2022 és? Cinta Heredero. Molt bé. Bé, bona tarda a les pubilletes, pubilles, a les mares i pares que ens acompanyem també a la Comissió de Festes. Aquest any tots tenim moltes ganes de festes, sé que vosaltres també. Esperem poder-vos preparar unes festes que xalesseu moltíssim i que per tant us poguéssim passar molt bé i que recuperéssim ja les festes tant com les coneixia, que us xalar molt, sobretot les més menudes i vosaltres també les grans que sé que teniu moltes ganes. Procedirem ara a dir qui ha guanyat i qui és la reina infantil i la reina, per tant, moltes felicitats i sobretot esperem us anirem trobant estos dies i estos mesos fins que regressem a la Cinta, però especialment felicitats a les dues reines que hem escollit. Per tant, procedim a dir qui són.